magic that we got nobody can touch. Looking for some trouble tonight. Take my hand, I'll show you the wild side. Like it's the last night of our lives. We'll keep dancing till we die. I hear your heartbeat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone. So while you're here in my arms, let's make the most of the night. Like we're gonna die young. We're gonna die young. We're gonna die young. Let's make the most of the night. Like we're gonna die young. It's making me blush. Looking for some trouble tonight. Vale, vale, ve. Ve, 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 ve. No, no, no et paris. Si et pares malament, eh? No, no, doncs baixa a peu. Això de les escales teniu de baixar decidit, si no... No, no... Sí, m'estàs gravant. Si no tens decisió, no malament. Hosti, tu, què dius si no vols sortir? Surs cada moment, Roser. Això de baixar, si s'ha d'anar, eh? Com el pa de dintre, si no, tot a provar-me. I tira més enrere, sí, sí. Mira, com va? Fes enrere, aquí. I no et paris al mig, eh? Sense parar. Sense parar, eh? No vulguis parar perquè llavors és malament, eh? No paris, tira. Ahà, molt bé. Molt bé, perfecte. Molt bé. Passa, passa. Veniu per aquí, obriu-se més, que per allà hi ha clots. Així, obre't per aquí, Roser. Bé, bé, bé. Vinga, noies! Tireu-se, tireu-se! Sí, ara hi passa. Que no teniu frens? No, sí, però no tenim habilitat. Oh, però és qüestió de fer així amb les mans. Jo menjo en terra, saps? Oh, això és trampa, aquí n'hi ha una altra. Jo m'he de menjar més, jo m'he de menjar més. Cada vegada... Ara fes al revés, Maria. Quan vinguis aquí no, fes una mica al revés. Ara vas amb el pití. Sí. Ara, Maria, has de canviar el plat abans de la pujada. I ara no arranquis, que et costarà. Puja aquí el pla i arrenca el pla. Com agafi alguna pedra per aquí. És un cavaller, Josep Maria. Hòstia, aquí. Més ràpid pas. Si vas poquet a poquet, l'equilibri és pitjor. Com de més ràpid vas, millor. Bueno, una, dos... Va, corre! Vinga!
De jabalins. Lluís! Ara, ara. Un altre, va. Vale, vale, quiets, quiets, que la fem més a prop, ara. Amagueu les panxes. Que amagueu les panxes. De 10 segons. Sí, 10 segons. Molt bé, sí, tenim temps. Està cap allà. Home, aquí és dalt. Va, pujo bé. Vinga, va, que sí que arribes. Vinga, va, Rosé, ai, ai. Ara ja no. Molt bé. Va, va. Sempre et fa nosa aquest aquí al davant, eh, que sí? Sí, perquè... Sempre està al mig. Ei, ei, tira, no tiro. Vinga, un. Vinga, tira. Va, va, pedaleu, que fa puixada. Va, aquí ets dalt. Tàndem, ara el tàndem. Això ho hem de fer sempre. Botellet. Molta no que fer-se pipí la bici no és agra. Podeu que això Maria porta vodka. Que és el millor, eh? Maria, que vens aigua, que vols aigua? Demana aigua. No sé que m'he queixat jo. No, no, no. Tenia beure aigua sempre. Estic a beure aigua, ni que n'hi hagi set. Està bé, perquè quan el cos demani aigua és que hi ha molt. Quan han sortit jo, el que passa és que... No, no, que m'agafarà pipí. No, és igual, això. És igual. S'ha de parar. Però ja he vingut. Però si se sue molt... Va, saludeu a la càmera, va, quan passeu. Hola! No està engegada. Sí, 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 que està, sí, sí. Saludeu a la càmera, va. Bueno, ja ho retallarem. Vas retallar molt, eh? No ho posaràs, eh? Vols dir que no? No. Bona aquesta que la dici, eh? Bueno, aquesta sortirà, va. Millor que no. No cal, no cal. Ah, que sí, que sortireu. Bé, doncs això vol dir que vas cap al Pinyó Gran. D'acord? Del d'això. Ho heu vist? Ho heu vist? Ho heu vist? Sense por, avall! Peus a peu. Salta, salta. Salta a peu. Per què? A veure, els aventurers, perquè nosaltres passarem per mi. Bueno, nosaltres passarem pel llarg de por. Tu pulida, aparta-li les punxes. Les cames ben esgarrapades. Thank you.
Amunt. Però què ha pujat, el Curriol? Ah, no sé, no ha passat ningú per aquí encara, sou els primers, eh? Venen cap allà. No, diu que per allà. Ho ha dit. Seguiu el Josep, el Pulido. Otra vez. Va, cap a l'esquerra. Vinga, pedala. Una mica de força, aquí ets dalt. Molt bé, vinga, va, una mica de força i dalt. Cap allà. Cap allà. Que sou els últims, Paco? Amunt. Pel caminet aquell? Per aquest caminet amunt. Amunt, ah, va. Que ve, ah, sí, ja venen d'altres encara. Va, pedala fort. Cap aquí a l'esquerra amunt. Cap a l'esquerra, eh? Sí, pedala fort, que puixes. Vinga, va, pedaleu fort, que pugeu. Au, va. Au, va, pedala fort, aquí ets dalt. Això quan acabes d'engrassar agafes un paper, quan acabes d'engrassar agafes un paper i dones unes quantes voltes que s'assequi tot. Doncs jo, tothom l'ha desaparegut jo. I el pobre ha avisat que no ho fiques. He enviat WhatsApp, t'he xocat el mòbil, mòbil. Però un passeig per a dos. No, demano disculpes, m'he equivocat jo. No, Pròxim dia portes la veritat. Bueno, és igual, les forques ja es veuen aquí, mireu les forques. Amics amb xocolata. Això. Mira les forques. I avui hem anat al barri de les forques. Hem anat al barri de les forques, eh? Lo del camió, tot allò quadrat. Vinga, si no me feu veure. Lluna, anem a la lluna. I hear your heartbeat to the beat of the drums. Nobody can change.